Moltes gràcies, senyora presidenta. El nostre grup parlamentari ha volgut atorgar-li a esta proposta de resolució una entitat pròpia i és una proposta de resolució Señores diputados, por favor, guarden silencio. Que té que veure la necessària regeneració democràtica que necessiten les nostres institucions. Estem parlant de Radiotelevisió Valenciana, un servei públic que l'any passat va perdre o es van invertir entre els diners de tots els valencians 211 milions d'euros. Podem fer una televisió valenciana de tots i per a tots o vostès volen continuar utilitzant de forma partidista Canal 9? Vostès parlen molt de majories electorals, però ja sabem que aquestes majories electorals se fomentaven en gran mesura en la utilització partidista de la nostra ràdio i televisió pública. Ara hem sabut, i si hem de fer cas als mitjans de comunicació, que també vostès s'han excedit en despeses electorals. I això en la llei orgànica electoral té un nom molt clar, i és matèria penal. Però no és el nostre objecte entrar en aquest tema. Si vostès s'han excedit en despeses electorals i han fet trampes electorals, és lògic que això després tingui algun reflexe electoral. El que estem parlant ara és si podem tindre una televisió que responga als criteris de creació de Radiotelevisió Valenciana o va a continuar sent una televisió al servici d'un partit polític. Portem 20 anys de televisió valenciana al servici d'un partit polític i no al servici públic com és i com va ser la seva creació. Miren si és tan greu la situació que fins el propi Pepe Cholvi, actual síndic de Greuges, amb els vots del PP i del PSOE, ha fet una recomanació claríssima al govern valencià per a que garantisca, és que és fort això, que el propi síndic de Greuges recomani al govern valencià que garanteixi el compliment dels principis d'objectivitat, veracitat i imparcialitat, vol dir que aquests principis no s'estan garantits de forma clara a la pluralitat de la societat valenciana i que Televisió Valenciana i aquests 211 milions d'euros estan al servici no públic sinó particular, privat, partidista d'un partit polític. I jo em pregunto, què passaria si jugara el València Club de Futbol o qualsevol equip de la nostra terra contra el Madrid, que són vostès, i l'àrbit estiguera comprat? Què passaria? Què passaria? Vostès del Madrid? És que com dia que era del Madrid, pues clar, no es pot anar a un partit de futbol en les regles, en les cartes marcades. Si l'àrbit va pitar sempre a favor de l'equip central, de l'equip centralista del Madrid, pues és evident que es guanyen les eleccions. Per tant, aquest argument no el tornen a utilitzar. Perquè si vostès no aproven aquesta proposta de resolució, voldrà dir que vostès van a continuar utilitzant Televisió Valenciana per als serveis partidistes del Partit Popular. I per tant juguen en les cartes marcades. Els ho vaig dir en una ocasió. Per altra banda, els he de recordar que els pacta sunt servanda. I quan vostès van reformar, que no un nou estatut, van reformar l'Estatut d'Autonomia, van pactar la creació del Consell de l'Audiovisual Valencià. Pacta sunt servanda. I no m'agradaria pensar que el Partit Popular actua com un triler. I si vostès van dir que tindrien i van afirmar i es van comprometre que posarien en marxa el Consell de l'Audiovisual Valencià, això s'ha de posar en marxa. Ha dit la diputada Alicia de Miguel que s'està treballant. Bueno, si estan treballant com estan treballant en tantes àrees, portant-nos al fracàs més absolut, doncs ara s'entén en la situació en la que ens trobem. Però si vostès van aprovar una reforma d'un estatut de mínims que ja s'ha quedat inservible i que el conseller Gerardo Camps ja anuncia la seva reforma perquè no s'han incorporat clàusules, escolten vostès, apliquen i posen en marxa el que vostès han acordat. Posen en marxa la recomanació que el síndic de Greuges, que hem de recordar que és una excel·lent persona, triada en les llistes del Partit Popular de l'època, i que vostès van elegir i que es recomana que garantisquen els principis de veracitat, d'imparcialitat i d'objectivitat, doncs tenint en compte que n'hi ha un nou director de Radiotelevisió Valenciana, a què esperen vostès a complir la recomanació, a complir en la llei i a complir en els pactes?
Si vostès no aproven aquesta proposta de resolució que els demanem des del nostre grup parlamentari, voldrà dir que el Partit Popular vol continuar jugant en les cartes marcades, vol continuar jugant el partit de futbol amb el suport de l'àrbit. I així no es pot erigir un sistema democràtic d'altura. Jo el que els propose és que fem el que s'han fet, no hi ha en altres comunitats que ho han fet, sinó el que s'ha fet en països democràtics molt més avançats que el nostre, com Anglaterra. El model de la BBC, el model de les televisions més avançades, despolititzades, despartiditzades i que tenen un alt nivell de qualitat. Si no, per què ens estem gastant estos 211 milions d'euros, senyors diputats? Per què? 211 milions d'euros de deute l'any passat, si no és per a prestar un servei públic. Per tant, la nostra proposta va en aquest camí de velar i d'assegurar amb la creació del Consell de l'Audiovisual Valencià del que hauria de ser el que no ha estat en estos 20 últims anys, els seus i del Partit Socialista, que tinguem una televisió pública valenciana de qualitat, que respecti el pluralisme polític i informatiu i que siga un reflexe fidel del que és la societat valenciana. Aquests tres motius ens podien indicar la voluntat del grup majoritari d'encetar un nou procés de regeneració democràtica, perquè amb aquests tres elements que els he dit estaríem davant la situació de poder llançar un missatge que podria entendre el meu forner, el que m'ha dit què feu ahir en les Corts Valencianes. He dit, mira, hem aprovat una proposta de resolució per a poder sentir-nos orgullosos de Canal 9, per a que Canal 9 parle de tot, també del cas Fabra, de la trama Gürtel i del que siga, però que parle amb objectivitat, amb rigor i complint la llei de creació. Si no, si vostès voten en contra, estan indicant que volen continuar tenint un instrument de servei públic que paguem entre tots al servei d'un partit polític, el seu. Muchas I això seria gracias, negatiu. señor Morera.